Bona tarda, benvingudes i benvinguts de nou per a recollir els premis del 24 concurs de redacció de Sant Antoni que un any més organitza la Fundació Caixa Vinaròs. Agrair-vos novament la vostra participació i al vostre professorat que fa possible que aquest concurs sigui efectiu any rere any. Enguany heu fet la vostra redacció al voltant del tema anar a menjar-se la mona de Pasqua. És una tradició molt arrelada al nostre poble i en uns instants sabrem i coneixerem la decisió del jurat respecte a qui han estat les guanyadores o els guanyadors d'aquesta edició. Abans, però, de descobrir el secret, us donarem una calculadora científica a cadascun i a cadascuna de vosaltres pel fet d'haver participat. Us aniré cridant un a un o una a una, anireu venint, les recollireu, i si alguna de les persones que anomenem no està present, qualsevol company o companya la podeu recollir per a entregar-li. D'acord? Bé, començarem. Sara Carrasco Fabra. Esther Carmona Vila. Cristina García Pérez. Eva Simón Jimeno. Verónica Calzada Mikunekova. María Velasco Caballer. Alba Calvo Fernández. Ángela Cantizano Guadix. Cassia Duglós. Alba Heroles Simó. Àlex Farga Martín. Aina García Molés. Sara Loras Marca. Ariadna Miralles Pérez. Ona Rochera Cervelló. Luis Nicolás Ospina Mondragón. Aaron Queralt Fontanet. Raúl Adell Segarra. Ada Aparicio del Pino. María Beltrán Querol. Silvia Estrade Rubio. Blanca Jiménez Esteller. María Querol Marín. Ana Querol Montserrat. Noelia San José Carmona. Rosa Sebastià Arnau. Laura Segura Aduna. I Sergi Vidal Muñoz. Bé, com us he dit abans, en primer lloc donarem el tercer premi. La guanyadora o guanyador rebrà 60 euros el pagament dels llibres de primer de batxillerat i els 60 euros que costa ser sòcia o soci de Caixa Vinaròs. D'acord? El tercer premi ha estat per a Eva Simón Jimeno de la Conservació. Gràcies.
Eva, tens que llegir la redacció. Què dius? La redacció de l'àvia. A tothom, sí. Igual al sobretot. Veu? He vist la redacció. Vale, Eva? Núvols espantosos i blancs. El cel blau adornat amb milers de pardals que ja tornen als nostres territoris. I és que ja ve la caloreta. Les flors comencen a lluir els seus colors vius i cridaners. Els arbres es recomposen d'un fred hivern i les seues fulles ja tornen a créixer. L'arbre ja està verd, bonic. L'arbre ja està content. I tot això per què? Doncs, amics meus, ja estic ací. He arribat i en mi ve la Pasqua. Els dies de sol, les jornades jugant i xalant amb els amics i, el millor per a mi, les mones. Que mal educada. No m'he presentat. Jo sóc la primavera, aquella que sempre va de la mà de les flors i les fulles, la que torna viu tot allò que s'ha apagat durant l'hivern. Sóc jo, amics meus, però suposo que a vosaltres, xiquets, us crida més l'atenció l'arribada de les vacances. M'equivoco? És clar que no. Però a mi les vacances de Pasqua no m'agraden, tan sols perquè els xiquets poden jugar i ballar. A mi el que més m'agrada és, com ja us he dit més a dalt, les mones. Que la gent es menja la mona els dies de Pasqua en plena, em fa feliç. Sóc feliç sabent que avis, pares i fills disfruten de la meva amiga, la mona. I qui no disfruta el dia que es va menjar-se la mona? Aquest dia és sinònim de felicitat, diversió, i tot això acompanyat de la millor companyia, la família i els amics. Disfrute tant aquest dia, no us imagineu l'alegria que em dona veure-vos a tots en xalets, finques, inclús a l'ermita. Tots xalant mentre us la mengeu, la mona. Xiquets jugant il·luminats pel sol que brilla allà a dalt, com una immensa foguera, un diamant al cel. Pares parlant entre ells i familiars reunits tal vegada recordant vells dies de Pasqua. I arriba el moment de saborejar la mona, amb el seu ou coronant-la, com una reina. Sí, la meua reina. El pa de la mona, tal vegada decorat amb uns fils de sucre de colors, tal vegada sense res o potser amb xocolata. Però l'ou per a mi no pot faltar. Altres països o zones es parla del conillet de Pasqua, però per a mi això no és necessari. Jo ja estic contenta en tal de saber que la gent disfruta aquest dia, anant a menjar-se la mona, la meua benvolguda mona. I tan benvolguda és, us preguntareu. Doncs per mi sí. I per què? Perquè aquest tresor de pa i ou sols es menja a la meua estació. I em sento afortunada, ja que les altres estacions no han pogut comprovar el que és observar tanta felicitat junta. Sols jo, la mona, la que completa tot. Bé, ja me n'he d'anar, però tornaré, i amb la meua tornada tot reviurà. Tot el que es queda insignificant a l'hivern es torna esplèndid amb mi. Reviurà tot, inclús els moments feliços del dia de Pasqua. Això faig. Torno viu tot allò que s'ha apagat durant l'hivern. Tot. Un premi que consisteix en 90 euros, el pagament dels llibres de primer de batxillerat i els 60 euros que costa ser soci o sòcia de Caixa Rural Vinaròs. La segona classificada és Rosa Sebastià Arnau, del Vilaplana. I un altre premi, el regidor d'Educació, senyor Lluís Arenclà. Ja és Pasqua, quina alegria! Les flors ja floreixen, és a dir, indiquen l'arribada de la primavera. És una època de descans escolar, una època per estar amb els que estimes, la família. Com tots els anys, és típic anar a dinar. Ens reunim en un lloc agradable i serè. Quan jo tenia 4 anys, anàvem a casa la tia, on menjàvem el deliciós menú que les cuineres de la família, l'àvia i la tieta, havien preparat amb tot el carinyo del món per a nosaltres. El moment que esperava sempre amb ànsia era quan la mare servia les postres. Han passat els anys i encara ho recordo ben bé, com si fos ahir. Col·locàvem la tradicional mona al mig de la taula, on estàvem tots rodejats. Què t'ha passat? Ah!
Pues, què vas fer? Al mig de la taula, on tots estaven preparats per a tastar-la, o millor dit, devorar-la. La mare deia que jo mirava el pare amb una mirada picarosa i amb un somriure maliciós, que indicava que tenia pensada alguna malifeta. I la mare, com sempre, tenia la raó. Vaig agafar l'ou, em vaig desplaçar cap al pare i vaig dir la típica frase: aquí et pica, aquí et cou i aquí et trenco la closca de l'ou. Vaig agafar l'ou amb tota la força i vaig estampar-lo a la seva cara. La veritat és que li va fer bastant de mal, però no s'enfadà, tot al contrari, m'agafà de la mà i rigà amb mi. Tot allò era un espectacle, tot el món era feliç i s'oblidaven dels problemes. Actualment ja no és així, anàvem a la cena amb els amics, a un restaurant prop del pantà. Tot ha canviat, però el que trobo més a faltar és la mona de Pasqua. Encara recordo aquelles tardes, quan el temps passava volant. L'àvia i jo estàvem a casa preparant amb entusiasme la mona. Amassava la massa amb atenció i cura, procurant no fer cap errada. Amassava la massa amb atenció i cura, procurant no fer cap errada. L'àvia em donava instruccions, les quals mai oblidaré. A continuació, li fèiem la formeta a la massa. Per a mi, tot era un joc. La passàvem al forn i la deixàvem uns quants minuts per a augmentar la seva dimensió. Quan l'extraíem del foc, li afegíem xocolata a sobre, ja que sempre ens ha agradat molt. Una vegada cuita, afegíem els últims ingredients i un element essencial que mai pot faltar: l'ou. I així passàvem les tardes. El temps aturava i jo em sentia la nena més feliç. Ja fa molts anys que aquesta tradició no es fa, i la veritat, ho trobo a faltar. Gràcies a aquesta redacció he fet memòria sobre la infància i aquest any aniré a casa l'àvia amb la mateixa il·lusió que fa 5 anys. Bé, i ara anem a saber qui ha estat el primer premi. Com sabeu, per al guanyador o guanyadora del primer premi hi ha un taló amb 100 euros per a material escolar que es lliurarà al centre docent. Per tant, com la guanyadora o guanyador és del Leopoldo Querol, demanem per favor a un representant del centre que vingui a recollir el taló. Bé, i ara el nom de la guanyadora o guanyador, que rebrà 150 euros, el pagament dels llibres de primer de batxillerat i els 60 euros per a ser sòcia o soci de Caixa Rural Vinaròs. El primer premi és per a Ariadna Miralles Pérez. I tindrà el premi Manuel Molina, president de Fundació Caixa Vinaròs. Anys per a les festes de Pasqua, la meva germana, els meus cosins i jo anem a casa de la nostra àvia per a fer la tradicional mona de Pasqua, un dolç típic d'aquesta festa. L'àvia fa les mones des de fa molt de temps i per això sempre li surten tan bones. El dimecres abans del Dijous Sant, l'àvia fa la massa i la deixa reposar tota la nit. Al dia següent, per la tarda, que és Dijous Sant, com he dit abans, els meus cosins, la meva germana i jo anem a casa seua per a fer les mones. Primer de tot, agafem un tros de massa i li fem la forma de mona. Després li posem el farciment, cabell d'àngel, xocolata... A continuació, agafem un pinzell i barnissem la mona amb el rovell de l'ou batut i li afegim fideus de colors. Sempre cauen més fora que damunt de la mona. I finalment, la posem al forn. Ara només falta esperar. Mentre esperem a que les mones estiguen fetes, amb la massa que ha sobrat, fem farinades, un altre dolç típic de Pasqua que té forma allargada. Un cop estan fetes les mones i les farinades, toca la millor part, menjar-se-les. Anem a casa d'alguns familiars i repartim les mones i les farinades. Després de tant esperar, per fi arribem a casa. Nosaltres sempre ens mengem la mona en família i mirant alguna pel·lícula que fan a les vacances. A més, la mare fa xocolata desfet per acompanyar la mona. Està tot boníssim. Encara que ara la gent fa mones molt diferents a les que sempre s'han fet i utilitzant ingredients molt variats, a nosaltres ens agrada fer-les com sempre s'han fet, seguint una recepta que ha anat passant de generació en generació.
També ens fem fotos fent les mones i un dia ens reunim tots els cosins i ens encanta passar la tarda mirant les fotos d'aquest any, però també les anys anteriors, per a veure com canviem i com la família es renova. Passem una estona molt agradable i recordem moments molt especials i que hem passat junts i que ens agradaria que es repetirem. Aquest any serà molt especial perquè també estarà el meu cosí petit, que és el primer any que les farà, i segur que s'ho passarà molt bé i no ho oblidarà, igual que tots nosaltres. Tanca aquest 24 concurs de redacció. El president de Fundació, el senyor Manuel Molinos, tancarà l'acte. Agrair-vos de nou la vostra participació i... Bueno, bona... Sí? Se sent, no? Bueno, molt bona tarda. La Fundació Caixa Vinaròs, després de fa molts anys, continua organitzant o col·laborant en el que seria la festivitat de Sant Antoni Abat. Sant Antoni Abat, com sabeu, és la bendició dels animals i sobretot antigament era els animals de camp, el món rural. I la nostra vinculació en el món rural fa que nosaltres estem apoyant després de fa molts anys aquesta festa. Apoyem moltes activitats, però pensem que també una activitat important és apoyar els joves, els estudiants, no? I en aquest cas concret els del segon d'ESO, en els quals el concurs de redacció està creat per a ells, perquè tinguin una implicació directa en aquesta activitat. Esperem que aquesta mona de Pasqua, aquest concurs de redacció, guany vos hagi impregnat, que us recorde tota la vida, que vos acompanyi, i que pensem que hagueu disfrutat, igual que quan disfrutem a Pasqua, pues, hagueu disfrutat també en el moment que heu fet la redacció. El jurat ha elegit el que ha elegit, no? Però en definitiva l'esforç de tots és evident, tant els que heu participat com els professors de centres escolars que us han apoyat perquè esteu aquí presents i pugueu fer aquesta activitat. Per tant, agrair tant a vosaltres a nivell personal, a títol individual, com als centres educatius pel fet que estiguin aquesta col·laboració. Felicitar els guanyadors, com no, també al centre que s'han portat a guanyar el Premi per a Llibres i res més, emplaçar-los a la 25a edició de la redacció que és l'any que veia. Per tant, moltes gràcies per la col·laboració i encén la foguera. Per favor, les guanyadores i algun dependent del centre docent, passeu per aquí que farem la foto de grup, vale? Sí, patata.